Hola a tots, molt bon dia des de Barcelona. Avui Morella s'ha desplaçat a Barcelona per presentar el 5è Festival Literari Internacional de Morella, o FLIM. Estem a la llibreria La Casa del Llibre, a la Rambla de Catalunya, i ens acompanyen un grup privilegiat que no només estan ací, sinó que també estaran amb nosaltres al festival del 15 al 17 de maig. A la meva esquerra tinc en Víctor Amela, que és un molt conegut periodista de La Vanguardia i autor de molts llibres, inclús alguns ubicats a Morella i també a la comarca. A la meva dreta tinc a la Laura Sagnier, que és una investigadora i que ha escrit, entre d'altres, també un llibre sobre Más cansadas que infelices, al que li treurem moltíssima punta. I també ja el coneixeu tots, l'Antoni Bassas, un gran periodista català, actualment a l'Ara, però que també té molta experiència i anys a Catalunya Ràdio i a la SER. I ens agradaria que mos digueren, ja que tenim el privilegi que estiguin ací, començant, per exemple, per tu, Víctor, com és que estàs ací? Agafo el micro. Agarro el micro. Com és que estàs ací i què Sí. t'agrada del FLIM? Mira, estic ací sobretot perquè l'any 22, que ara farà 5 anys, és la 5a edició del FLIM, una dona, Elena Moya, me va dir, hem de parlar. I a mi me va semblar el projecte meravellós, molt ambiciós. Jo pensava, però això se podrà dur a terme, se farà real? I sí, se va fer real i aquí som 5 anys després. I jo crec que s'ha de dir, i ho diré jo, que és un mèrit molt personal d'una persona, que ets tu, sí, però ho he de dir, que reuneix moltes condicions. És periodista, és novel·lista, és futbolista i, a més, consultora financera que ens ensenyarà com arribar a la bellesa amb uns calerons a la butxaca. I, de fet, això té molt a veure amb la temàtica d'aquest any, que és dones i igualtat quan? I la igualtat passa per la independència econòmica en molts aspectes. Llavors, jo el que vull dir és que si us animeu a venir a aquest festival, us felicitareu tota la vida. Primer, per l'escenari, Morella. És un lloc imponent. Si no el coneixeu, és imperdonable. Està ple d'història, ple de natura, espectacular. De veritat que no estic exagerant. I després pel panel dels col·laboradors, que són totes persones estupendes, i passo la paraula als companys perquè acabin de precisar alguns d'aquests noms esplèndids que ens acompanyaran el 15, el 16 i el 17. De maig. I parlant de natura, a Barcelona hem portat un romer que creix als costats per tots els camins de Morella, que encara fa olor del cap de setmana. Està al camp preciós per si voleu venir. Laura, si ens expliques per què és el que t'agrada del festival i per què ens acompanyaràs. Bueno, Elena, és que jo, primer de tot, estic molt agraïda perquè el Víctor et va parlar del meu projecte i la veritat és que no ho vaig dubtar ni un segon. Primer de tot, pel títol, no? Mujeres e igualdad cuando. Bueno, el meu projecte, des de fa 5 anys, soc molt activista perquè m'he adonat que hi ha moltes bretxes que la societat i en general els homes i les dones no coneixem i tot el que sigui sumar per conscienciar en què hem de millorar, per mi és molt important. I llavors el títol i tu ja em vau robar el cor, diguem-ne. Jo no hi he anat mai, amb la qual cosa no puc explicar totes les meravelles que ha dit el Víctor, però el que sí que puc dir és que serà segur molt interessant perquè tenir a prop persones que tu valores molt i que saps que parlen i reflexionen amb la realitat i no només amb opinions, que això està tan divergent avui en dia, doncs per mi també és molt important. I després m'encanta el vi. Llavors, clar, l'oportunitat de tenir llibres, autors de rellevància i vi en un marc que no coneixo, com Morella, doncs clar, crec que és un plan molt maco per les parelles. O sigui, jo invitaria a deixar els nens a casa, si en teniu, i aprofitar per gaudir
d'una experiència única, potser per reflexionar de coses que no hem pensat, no? Com són les bretxes a l'entorn econòmic, que l'Helena jo ja he encarregat el llibre, perquè és molt, molt important. I jo que vinc del món de l'empresa veig que hi ha un desconeixement molt gran, sobretot entre les dones de la part econòmica, no? O sigui que veig que és l'oportunitat única per gaudir d'aquest cap de setmana en parella, si la tens, i si no, de forma individual, que encara és més fàcil de desplaçar-se. Sí, també. I sobretot els que es vulguin comprar el llibre de la Laura, Más cansadas que infelices, perquè és l'enquesta més potent que s'ha fet segurament sobre la falta de compensació d'equilibri entre les tarees domèstiques, entre homes i homes, dones i dones, en uns resultats increïbles. No dic més perquè l'enquesta no té realment, és infinita, però també tu parles de les conseqüències d'aquest desequilibri en la vida sexual de les parelles i quines parelles són les que funcionen millor en relació en la distribució de les tarees domèstiques. Ho deixem ahir i qui vulgui saber més que vingui al teu panell, que serà el diumenge, però que durant la cata de vins se pot apropar perfectament a tu a preguntar-te quin tipus de parella està sexualment més equilibrada. Antoni, si ens vas explicar una miqueta des del teu punt de vista. Jo ja venia entusiasmat de casa, però després d'aquesta presentació encara més. O sigui, m'estan prefigurant un cap de setmana per adults en el millor sentit de l'expressió, és a dir, que tocarem tots els pals de la baralla, doncs, escolta, jo encantat de la vida. No, aviam, què és el que més m'agrada? Jo estic com la cançó del Manu Chao, de me gusta Morella, me gustas tu, me gusta l'Helena, me gusta... O sigui, aviam, això és un regal. Qui pot refusar un regal? Qui pot dir que no a un regal? Per què dic que és un regal? Home, el Víctor ha comentat, no? L'espai geogràfic, Morella. És una ciutat extraordinària, dalt damunt d'un turó, fortificada, visible des de molt lluny, crea aquesta impressió de estem pujant cap al santuari. L'Helena. Tots els grans projectes han de tenir una ànima, les empreses han de tenir una ànima, si no, la cosa no funciona. Aquest és un cap de setmana cultural amb ànima, la seva, la d'una persona inquieta, que no para, que fa una cosa que necessitem molt, molt en aquest món, que és ajuntar gent diferent, ajuntar gent que en sap i ajuntar-la amb temps, perquè, clar, durant 3 dies tens la possibilitat d'anar a sentir, de parlar després, de sopar, de dinar, de compartir una copa de vi. I, per tant, les presses habituals queden com una miqueta apartades. Jo hi vaig estar l'any passat i no m'ho vaig acabar. És a dir, hi ha moltes més possibilitats gairebé que temps material per poder-les atendre totes, però totes són molt, molt interessants. En el cas del que estàvem parlant ara de dones i d'igualtat, a mi em fa l'efecte que aquest és el gran tema dels nostres temps, perquè d'ell penja moltes coses. Ara ha sortit un moment que si les relacions sexuals, que si els equilibris econòmics dintre la parella, que si les carreres professionals, però d'això en deriva també tot un concepte d'educació pels nens i per les nenes, una idea de, com us diria, jo crec que clarament part de les coses que estem patint en aquest món, penso naturalment en la guerra de l'Iran i abans en la d'Ucraïna, és una concepció molt masclista del poder, molt testosterònica del poder. Sembla que és claríssim, no? I aquestes són coses que hem de començar a posar sobre la taula perquè si no, no les canviarem i em sembla que és urgent i molt important que es canviïn, no? I després, això ja és una qüestió més personal, hi ha temps per parlar de futbol perquè a més ve el Ramon Besa i ve el Toni Padilla i l'Helena és molt futbolera, però venint de Barcelona, és molt clara la continuïtat cultural, lingüística. És a dir, tu sents parlar algú de Tortosa i sents parlar algú de Morella i no notes cap diferència. Per tant, allà no hi ha cap frontera, allà no hi ha cap ratlla. No, allà el que hi ha és una cosa tan universal com la trobada d'una sèrie de gent que té ganes d'aprendre i que participa d'unes arrels comunes i es projecta en unes preocupacions i en unes esperances comunes.
Efectivament, i de fet el festival se planteja com un spa cultural. És un banyet... Spa. És un spa cultural, és un banyet plàcid, combinant el plaer d'un bon vi, d'un bon menjar, en l'estimulació cultural. I per això sempre volem dir-li el Woodstock de la Comunitat Valenciana. És un poc presentuós, però sense fang, l'espa cultural... igual. Es faria això. Sense fang i aparentment... I sense LSD, però bueno... Sí, no. Però està la trufa negra. Està trufa negra i a més que ara veurem qui mos porta el vi perquè realment este any estem de molta sort. I ja sense més, mos procedim a presentar el programa que, com hem dit, el tema d'este any, si se'n recordeu, l'any passat va ser la història per què serveix, després l'any anterior ens van preguntar algoritmes humans i este any és dones i igualtat quan. Comencem este any en una novetat. Començarem en el convent de Sant Francesc, que és una meravella arquitectònica del segle XIII, que és l'antiga entrada del castell, i ahir mos portarà la Muixeranga de Morella, que són, molts diuen que són els autèntics predecessors dels castells catalans. Però en la música de les gaites i en la Muixeranga pujarem cap al convent i allí farem la inauguració on ens acompanyarà l'alcalde de Morella, Bernabé Sangüesa, i un any més el nostre estimat exalcalde de Morella durant 17 anys, Ximo Puig, que després va ser president de la Comunitat Valenciana. Inmediatament procedirem al primer panell, ¿por qué dicen guerreras si quieren decir valientes? Després de la cançó eixa, les xiques són guerreres, però de veritat les xiques són guerreres. Si fossin xics li dirien valientes, emprendedores, però si és xica te diuen guerreres. Pues entonces, per parlar d'això, estarà la filòsofa barcelonina reconegudíssima Victoria Camps, la exalcaldessa de Madrid i magistrada Manuela Carmena i el magistrat valencià Joaquim Bosch, també autor de prous llibres. Moderat en el privilegi de l'Antoni, que un cop més... El privilegi és meu. Home, amb aquest panel ja m'explicaràs. Faran de moderador. I allí comencem en les donacions de vins locals i la sala gastroliterària, el celler el barranc dels Cirerers, que ens farà una cata, i també en unes pataques produïdes a Sant Mateu, que també ens han fet una donació menudeta perquè les podem assaborir. I també, a continuació, mentre se serveix el vi i les pataques, Sean Whelan, que és un guitarrista increïble que ve de Dublín, tocarà un poquet la seva guitarra, anirem a picar algo pa sopar i després a les 11 al pub d'Adà tocaran Alex Wiseman, que també és una cantant irlandesa, en Sean ens cantaran una horeta. I després ja anirem a dormir, comencem el dissabte, els que vulgueu, hi ha una sessió de ioga a les 8:15 a l'Ajuntament i després tenim una ruta guiada a les 9:30 eixint des de l'Ajuntament La bretxa rural, que és el llibre d'un dels dos professors de la Universitat de València, que ens la faran, Problemes i solucions. I he de dir que se parlarà de l'Espanya buida, dels problemes que tenen les comunitats menudetes com Morella, i acabarem a la cofradia per exemplificar que els dos autors diuen que la solució sobretot passa per crear comunitat. La cofradia és una gran comunitat on anem a Sant Antoni i servirem un poquet d'aiguardent i panoli per començar el dia bé. A les 11 anem al teatre, hi ha igualtat al deport. I ahir tenim Imma Puig, expsicòloga del Barça, també la que va atendre a Iniesta, Nina Pont, presidenta del Club Bàsquet Femení Manresa i la primera persona a Espanya a jugar professionalment als Estats Units antes que Fernando Martín, i gràcies a ella només n'hi ha hagut 200 xiquetes que han anat a jugar bàsquet als Estats Units. O sigui, li devem molt i molt. Patricia Campos, primera piloto militar professional espanyola i entrenadora també professional de futbol. Tot moderat pel Ramon Besa del País. 12:15, jo mateixa i la meva col·lega morellana, Mapia Mela, d'ahorradoras.com, parlarem de Chicas, hablemos de dinero, que també és el títol del meu últim llibre, i ens moderarà l'amic Víctor Así.
I després també tenim una simultània, com l'any passat, que va tenir molt èxit, escacs sota els porxes. Tenim 2 morellans increïbles que poden jugar als escacs en 8 a l'hora, i això faran. I a l'Ajuntament, a la 1:30, sala gastroliterària, esta volta en vins donats per la venta d'Aubert de Cretes, que és província de Terol, però està a menys d'1 hora de Morella, i són uns vins increïbles, que tenen unes cates també increïbles. Pels que vulgueu, primer any, Casa Roque, mesa compartida. Tina Nielsen, la consultora gastronòmica, portarà un xef convidat i els que voleu, això s'ha de pagar, són 35 euros per cobrir costos, però també vindran productors locals per explicar com porten el menjar de la vaca o del camp al plat. Tot el més és gratis, però on hi ha menjar sí que haurem de pagar un poquet. I la Rosa Rodon, del diari Ara, també, que té les coses més interessants que explicar també de l'art i del negoci i dels problemes de portar el menjar de la terra al plat. Descansarem un poquet, 5:15, grup de dones dels ports, 40 anys de feminisme. Ens expliquen tots els prejudicis que travessen encara i en elles, celebrant aquests 40 anys, els acompanyarà Manuela Carmena. A les 6:15, un tema de moltíssima actualitat, boscs i incendis. També en Morellà tenim el catedràtic i doctor honoris causa per la Universitat de Castelló, Xavi Querol, en un dels principals experts. Messi de l'aire. Me van dir que era el Messi de l'aire. Absolutament. Tu li envies un correu, estic a Qatar, estic a Singapur, ell se dedica a anar per tot el món assessorant a ciutats i països sobre contaminació de l'aire. Saps on va néixer? A Morella. Al Mas de la Carcellera. Sí, és Carceller. Un dels masos més antics del terme de Morella, que és una passada. Bueno, és una passada tot el contorno, no? Sí, és Carceller, sí. I sempre ens porta els principals expertos mundials, que és un privilegi. A les 7:30, Mujeres i Verdades. Tenim Isabel Olmos, subdirectora del Levante. Laura Eliram, que és una executiva britànica, que ens parlarà de com, per exemple, al Regne Unit hi ha hagut la revolució de la menopàusia. Si antes hi havia Chief Information Officer, Chief Whatever Officer, ara hi ha Chief Menopausal Officer. Com integrar i com tractar en aquest grup demogràfic que moltes vegades està totalment oblidat. La meitat de la nostra vida. Exactament. Cada cop més anys. Exactament. I entonces ens explicarà unes històries increïbles. I Ximo Puig ens parlarà des de la seva experiència com a president de València sobre les diferències de tenir consellers i conselleres. I també No aprendré moderant. Moderant aprendré moltes coses. I preguntant. I després hi ha l'última sala gastroliterària, mentre firmen els autors, en el Vino Carlón, que és un vi que Juanma Urquizu s'està dedicant a reviure, que és un vi que s'està oblidat, i ara ell està fent vi en eixa uva. La uva és de Carlón, sí. I després, també de Barcelona, la Fundació Eclectic Arts Experience, en una de violoncel·lista, Aileen Closco, també a l'aire lliure sota els porxes, tot gratis. I ja acabem ràpid, diumenge, Club de l'Inversor, l'Antoni m'acompanyarà. Però què, ens explicaràs estratègies o com? Sí, sobre el llibre, parlant de dir com se fa una estratègia d'inversió, què és el que és invertir per objectius, que la inversió no és anar al bingo, que si la gent comença, a mi sempre me pregunten què invertisc al Bitcoin, ara la Reserva Federal baixarà tipus, compro bonos, és com evitar invertir segons bufi el vent. Molt bé. Te farem consultes. Sí. Jo me dedico a això professionalment, o sigui... I després, per segon any consecutiu, i després de l'exitazo de l'any passat, els 3 tenores del futbol, el Ramon Besa, el Toni Padilla i l'Antoni Bassas. Això és tremendo, ja, sí. La sala... Els 3 tenores, ja no vam... Podríem posar una medalla més gran. L'any passat ens ho vam passar molt bé. Vam descobrir que a Morella hi ha una penya de l'Atlètic de Bilbao. Al·lucina. Enorme. Sí, és una cosa... I que després n'hi ha del Castelló que s'estiren dels cabells perquè hi va haver-hi
un inversor que va dir vull posar diners i van dir no, que tu no ets de Castelló. I els va posar el Villarreal, que ara està jugant Champions, i els de Castelló, diuen, quina oportunitat vam perdre, no? Sí, no, a Morella hi ha uns futboleros, hi ha un equip de futbol també prou important que se vestís els mateixos colors que el Barça. Esmorzareu 2 vegades, no? Sí. Sí. I a més els croissants seran gratis també. No, jo això ho vull per contracte, perquè en els 2 llocs diu se servirà desayuno, o sigui que jo no m'ho perdo, Vale, llavors tornem al teatre, això serà la cafeteria del Don Jaime, de l'hotel, perquè també ens agrada que la gent vagi amunt i avall, i que se conegui. A tu t'has vist a Néstor Panell, a tu t'has vist a la sala gastro, a tu t'has vist al Don Jaime. I entonces ja tornem al teatre, techo de fuego, allò del glass ceiling, pues ara techo de fuego, mujeres en la gastronomia. I ahí tenim increïble Raquel Ferrer del Mesón del Pastor, que és un restaurant boníssim de Morella, Vanessa Bustos, cocinera i formadora, Maria Martínez, del conegut restaurant barceloní Maleducat, i Carito Lourenço, del conegudíssim i estrelladíssim restaurant Fierro de València, i modera la nostra consultora danesa, que parla un català perfecte, Tina Nielsen. I després hi ha el grandiós panel en la Laura, Más cansades que infelices, que és el seu llibre, que dona, per tant, que li han fet allí un 1 a 1, perquè se pot treure moltíssima punta conversant en el psicòlogo Pablo Segura, que la dona del psicòleg ja m'ha dit que el teu llibre està per tot arreu a la casa i tothom opina Más cansades que infelices. ¡Qué gran título! És exactamente. I ja, com sempre, acabarem en l'entrega de premis del concurs literari Sergio Besser, que era un morellà, catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, molt conegut, molt amic del Juan Bennett, de l'Eduardo Mendoza, molt amic de Vázquez Montalbán. És un personatge d'una novel·la de Vázquez Montalbán. Sí, és un gran que desgraciadament ens va deixar fa uns anyets i Morella li rendix tot el tribut que pot en aquest concurs literari que sempre donem els premis a la clausura. I a les 2:30, també com l'any passat, i repetint l'èxit, ruta gastronòmica. També és l'única en el mitjà de mesa compartida que s'haurà de pagar un poquet, però només per cobrir costos. I ja en un segonet, per rematar, tot això del 15 al 17 de maig, si els 3 que ens heu acompanyat, si voleu dir què vos agrada més i de què teniu més ganes del programa. Bueno, a mi és que no puc escollir una cosa, la veritat. O 2. És que, no, a veure, per mi el tema és que és el que estic fent ara, no? És com el meu propòsit, amb la qual cosa és que no puc escollir una d'aquestes xerrades. Ho sento. No passa res, Antoni? A mi em passa bastant igual, però vaja, posats a triar, jo vull sentir la Laura, aviam què ens explica de la seva investigació en el Más cansades que felices, i m'interessarà molt també el Mujeres y Verdades, perquè plantejat així et sembla que se sentiran coses gruixudes. I a mi molt, chicas, hablemos de dinero, perquè tradicionalment sempre ha semblat que els calés eren cosa dels tios i que la tia havia d'apropar-se amb un tio amb diners. Bueno, basta ja d'aquest discurs. Hi ha un llibre que es titula Chicas, hablemos de dinero, cuya autora és Elena Moya. I te faré moltes preguntes. Estupendo, perquè precisament això s'ha de canviar, s'ha d'acabar en el cliché de els homes inverteixen i les dones estalvien. Res de res. És com les dones no jugant a futbol. Mira, ara que tenim 2 grans exemples, ara totes les xiquetes estan per ahí jugant a futbol. En la inversió passarà igual. Vale. Alguna pregunta que tenim per part dels que ens acompanyeu? Virtual o presencialment. Si no, jo tinc una. Viviana, invéntate una pregunta.
Yo te preguntaré, Elena, si sabem el menú del Casa Roque, Ui, de la mesa compartida, la mesa compartida. Valga'm Déu, això sí que és un secret, és molt secret i a més és que està molt cuidat perquè és l'enciam que t'ha portat, la no sé què, l'altre... Preparat al detall i a l'últim moment. Exacte, perquè estan els productors i entonces ahí sí que s'estan ultimant tots els detalls. Desvetllarem el secret. Sí, però és una cosa molt... N'hi ha espai per 30, per això sí que un s'ha d'apuntar. N'hi ha espai per 30 i aniran parlant els xefs. Això de la mesa compartida, a Dinamarca n'hi ha un hotel a Barcelona n'hi ha Tiger, esta cadena daneses. Tiger. Que tienen articles per la casa, no? I papers pintats. Sí, és un milionari danès que té a Copenhague un hotel increïble, que no posa hotel. Tu vas i a la recepció i van fer, com que hi ha tanta crisi de soledat i de cinisme, han fet mesa compartida, 2 menús, vegetariano i no vegetariano. Costa una fracció del que costa sopar a Dinamarca. La gràcia és que tu vas i tu parles en el costat. Comparteixes amb algú. Exacte. I la etiqueta és que tu no pots anar con tus amigotes, oye, que això és baratillo i mon anem. No, tu se te senta algú al costat i has de parlar i tenir un mínim de decoro. 200 persones tots els dies. La gent té tanta necessitat de compartir, conèixer gent i de no estar soles, van començar un cop al mes, un cop a la setmana, tots els dies, 200 persones. Gran invent, senyora. Molt bé. Alguna pregunta més? En la comunitat local, en molta modèstia, sí que Morella és una comunitat que viu en molta part del turisme, doncs sí, clar, intentem que la gent vingui i s'ho passi bé. En els assistents jo crec que l'impacte és més emocional, inquantificable, però sí que ens arriben correus després dels festivals que han fet dient he tornat en la maleta invisible que portem de Goodwill molt més plena i he tornat sentint que pertany a una comunitat, que no estic boig, que no soc l'única persona que penso així i que me sento un poc més humà i que me sento un poc més implicat i que hi ha un poquet d'esperança o senzillament m'ho he passat pipa, necessita think out of the box un cap de setmana i ja està. Sí. Jo també vull afegir que hi ha un aire, una aura que no sabria definir per què, molt familiar. És a dir, potser per l'estructura urbana que té Morella, que és aquell el carrer dels Porxos, el mercat, però que fa que tothom se vagi trobant a cada 5 minuts i al final se creen uns vincles que jo diria de família, que són molt bonics, que potser són més difícils de trobar en una gran urbs, no? Sí, no, segur. Té molt d'encant. O sigui, saps allò que diuen hotels amb encant? Bueno, doncs, aquest és un cap de setmana literari, cultural, social, polític i econòmic, amb molt d'encant. Per això que deia abans de l'ànima, no? I això és el que fa que, en general, el que prova repeteix. Jo voldria afegir que crec que és molt important, heu parlat de 2 coses que per mi són molt importants. Una és fer ponts entre persones diferents, no? Perquè això ajuda molt. Ens costa molt entendre les coses que no hem viscut personalment, no? I crec que tot aquest conjunt de persones tan diferents poden segur sumar. I jo el que espero és que les persones surtin d'aquí molt més activistes en el que cadascú de nosaltres pot fer perquè les nostres filles i les nostres netes tinguin una vida més fàcil que les de les seves mares i les de les seves àvies. No? Perquè una dada, jo sempre parlo amb dades, que per mi és molt com el meu nord, no? És que el Foro Econòmic Mundial diu que trigarem com a mínim 125 anys a assolir igualtat entre homes i dones al món. I jo crec que tots hem de posar el nostre granet, no? I que això no és un granet. O sigui, aquest festival és un gran... Exacte.
Sí, perquè si no, Laura, tu a mi ja ens agarrarà la igualtat en 175 anys. Jo no sé si tenim tanta corda. A veure, jo crec que, Helena, que tu i jo som privilegiades i per això podem estar aquí intentant conscienciar les altres, no? Però hi ha molta desigualtat en entorns diferents i per això crec que ens hem de sumar per ajudar en la mesura de lo possible. I el teu llibre és únic per posar el dit allà on cal per denunciar, perquè hi ha molta gent que la nega, aquesta desigualtat, i el teu llibre, segur que després de llegir el teu llibre no ho pensen. Alguna pregunta més? Sí, la Fina Spellman pregunta, penseu que el film és també per la gent jove? I tant, per tots. Així el tema dona per tots, absolutament. Bueno, i més aquest any. És que és el futur que no volem que tardi 125 anys a posar-se en marxa. Vull dir, ja, diguéssim, hauria de ser de ràpida aplicació. Sí. Jo no tinc filles, tinc fills, però és igual, tindran parelles, que també voldran ser autònomes, independents i compartir, no? Vosaltres sí teniu filles, eh? Sí, no, però és que això sense els homes no es fa. Ja, clar, s'ha de fer Això junts. és exacte. Després l'Aurora pregunta, què pot aportar un festival literari al debat sobre la desigualtat de gènere? Perdona, no l'he entès. Què pot aportar un festival literari al debat sobre la desigualtat de gènere? Llum. Reflexió. Llum. Perdó, idees, reflexió, llum. Sí. Sí, a veure, és que jo crec que pot aportar tot perquè es parlarà amb referents que han estudiat aquests temes i tot just es treurà fora dels àmbits normals de discussió del feminisme un tema. O sigui, jo crec que és molt important que hi hagi iniciatives fora de lo que seria la discussió normal, perquè a tots, bueno, jo soc nova, no? en tot l'àmbit del feminisme, diguem-ne, però quan vaig a sessions que es parla molt de feminisme sempre són les mateixes. I aquí el que hi haurà és molta gent que no ha escoltat parlar mai de totes aquestes coses i que escoltaran almenys una reflexió que els hi quedi, sigui a l'àmbit de l'esport, sigui a l'àmbit de la gastronomia. De l'economia, no? Clar, jo crec que a cadascú li arribarà el missatge de la manera que ell se senti més prop, no? Més a prop. És a dir, una contaminació positiva, no? Que s'escampi aquesta contaminació constructiva pel món a través de cada una de les persones que després anirà a cada un dels seus nínxols d'actuació transmetent les idees que hem compartit aquí, no? I després la Patrícia pregunta, com ha evolucionat el film des dels seus orígens fins avui? Quins diríeu que són els principals reptes del futur? Hem evolucionat, sí, espero que hagin millorat. Jo crec que hem millorat, crec que l'oferta de les cates de vins, tenim activitats noves i cada vegada el fet de ser també un equip un poquet més gran ens fa que tot estigui igual un poquet millor organitzat. Però m'agradaria dir que sí, evolucionem, però nosaltres l'objectiu sempre és el mateix, celebrar la cultura i la literatura com un punt d'unió en un món cada vegada més radicalitzat. I en això sí que som molt fidels, els actes gratuïts per no deixar ningú detrás. En això sí que ens mantenim molt fidels als principis estos. I reptes de futur, com tot el que podem créixer per arribar a més gent i que més gent se beneficie d'espai cultural i de lo que aportem de bo, serà benvingut. El que passa és que, com que no som for profit, com que no cobrem entrades, les dificultats són mantenir-nos, però en bona voluntat i feina intentem anar trepitjant. I una última pregunta de Lucas, que diu, què aporta un entorn com Morella a la identitat del festival? Màgia.
Màgia. No és igual trobar-te a un lloc medieval on te trobaràs el Víctor Amela i l'Antoni Bassas i a la Laura i els hi pots dir hola i en un convent del segle XIII i que te pots pujar al castell i fer un concert de cello a sota els porxos. Jo m'estimo molt Barcelona, però no me dona la mateixa inspiració que a la plaça Catalunya. Sí, hotels ben preparats amb salons de convencions i piscines cobertes i jardins fantàstics, n'hi ha molts, afortunadament, però de Morella només n'hi ha una. I ben asseguro que li dona una personalitat que ajuda a aquest recolliment, a aquesta concentració, a aquesta obertura mental amb els altres i de sentir, aviam, que persones que no coneixes, que probablement no coincideixes tampoc, però t'interessa el que diuen i ho tens en consideració. I a més és un lloc que està prenyat d'història, és a dir, al convent de Sant Francesc, on fareu això, allà va estar Sant Vicent Ferrer, allà va estar el Papa Luna, allà va estar el rei per pactar justament la fi del cisma d'Occident, és a dir, tota la història d'Europa, d'Espanya, i jo diria quasi del món occidental, en algun moment passa per Morella. Bueno, Morella està just entre Catalunya, Aragó i la Comunitat Valenciana i com que sempre ha estat bastant remoto, això ha fet que mai s'ha pogut decidir ni inclinar. Ells és market town total, ells s'han de portar ben tots, no poden decidir. I de fet les ovelles, antes que les persones ja ho sabien, perquè la ruta de transhumància ja passava per Morella, que està a la conca hidrogràfica del riu Ebre. El riu Ebre és la ruta comercial més natural a Espanya, el que passa és que les autopistes i els trens no han seguit aquesta lògica. Jo sempre dic, mig en broma, però poder no, el vestit que portava Dante Alighieri quan escrivia la Divina Comèdia estava fet amb llana de les ovelles de Morella, perquè està demostrat que hi havia un mercat entre Morella, Peníscola i Florència. Per tant, aquella llana acabava vestint a Dante. Poca conya, eh? Bueno, Carlos III... Ja paro de fer promoció de Morella. Carlos III ja va dir que Sant Carles de la Ràpita, li diu Sant Carles de la Ràpita, antes Sant Carles, per Carlos III, que va dir la ruta comercial més normal, i per exportar, de l'Atlàntic al Mediterrani has de seguir l'Ebre, i per exportar la llana d'Aragó has de fer el port més potent d'Espanya, ha d'estar a la desembocadura de l'Ebre, no ha d'estar a un altre lloc. I sí, ahir hem portat un exemple de la manta. Sí. Però no volem treure més temps. Alguna coseta més? Hi ha una última que diu, el Pau diu, una de les novetats de la taula compartida és la taula compartida. Com neix aquesta idea i quin impacte espereu que tingui? Sí, la taula compartida, si ha arribat un poquet tard, és un intent d'apropar als comensals al producte d'elaboració, o sigui, no va tant de quina és la recepta que bo que està, sinó com ha arribat això aquí, o sigui, hi ha un component de sostenibilitat important, però també, principalment, està fet perquè la gent vagi, se coneixi, intercanvie en una societat on hi ha gent que cada vegada està més sola. Per exemple, a Àsia hi ha gent que està demanant als restaurants que, per favor, que volen taules individuals, caixonets com a les biblioteques, on tu puguis anar, posar el teu ordinador i que te porten el menjar, que no volen estar a un restaurant. I això seria anar en l'altra direcció. S'ha demostrat que si menges acompanyat, te va millor a la salut psíquica i a la salut física. I se tracta de començar a crear. Hi ha altres països al nord d'Europa on igual no són tan gregaris com nosaltres, on això està sent un èxit brutal. Un detall erudit, pedant. En castellà, comer, del llatí comedere, que significa menjar amb algú, no sol, en companyia. Sí, comer implica que sea en companyia. Molt bé. Alguna coseta més? No, això és tot. Ja no hi ha cap més pregunta. Vale, no, és que no volem avorrir. Nosaltres estem molt entusiasmats, però és per després a tots els que ens heu seguit. Vos agraïm moltíssim el vostre interès. Ja sabeu, tenim la web www.flim.es, tenim l'ajuda de la Viviana, l'agència Ripoll, i gràcies. Si teniu alguna cosa més, estem a la vostra disposició i sense més. Jo demano un aplaudiment per l'Helena Moya. Per tots, per tots. I vos esperem a Morella del 15 al 17 de maig. Gràcies.